Hola, soc Albert López i us explico el que és la RXT Iron Terra de Riba-roja d'Ebre. És una competició de 4 quilòmetres de natació, 120 quilòmetres de bicicleta de muntanya i 30 quilòmetres corrent. La cursa ha començat a les 8 del matí i hem baixat per aquí, pel riu Ebre, des de dalt de tot de la pressa fins aquí al Club Nàutic de Riba-roja. Hem fet els 4 quilòmetres i els temps han sigut bastant bons aquest any. De tots els anys que s'havia baixat és l'any que hem anat més ràpid, malgrat que estava bastant ple d'algues. El primer ha fet 48 minuts i el darrer 1 hora 17. Ara anem a fer la cursa dels 120 quilòmetres de bicicleta, que hi participen gent que només fa la bici i els que fem les 3 proves. Començarà a les 10 i acabarà a les 7 de la tarda, és quan hem de començar la tercera cursa, que és la de córrer de 30 quilòmetres. Quan un acaba la cursa de bicicleta, fins a les 7 té el temps que li sobri per anar-se canviant i preparant per completar la tercera prova. És la 9a edició d'aquesta competició, que s'ha fet a Riba-roja des que va ser el primer triatló de llarga distància del món en bicicleta de muntanya, i actualment no fem les transicions cronometrades, per tant, sense ser un triatló, som la competició més llarga del món que reuneix aquestes 3 disciplines: natació, bicicleta de muntanya i cursa a peu. ¡Venga, venga! Muy bien, Matías, muy bien. Sales como Rambo ahí de una misión imposible. Es la aventurilla. Ahí tiene las chanclas, ¿eh? Es como una vegada a la cosa del matón, ¿no? Esto lo hago porque me pagan mucho, si no, esto lo hago porque me pagan mucho. Ah, sí, porque... Dos, nos adelantas, nos vamos. Venga, endavant, va. Ya está, ya está. Es dura, ¿eh? Ya. Sí, Però ella, els gats li bufen. ¿Te llevas agua, Víctor? Oye, Aquí. Oye, ¿cómo está? El equipo. Espera, ¿eh? De Vizcaya, ese señor. ¿Y qué le motiva a usted a venir aquí a correr? Bueno, porque vine la primera vez en el año 2004 y me gustó mucho el pueblo y los alrededores, y desde entonces he venido también en el 2005, 2006, 2007, 2008 y ahora en el 2010. Muy bueno. Me gusta la zona del Ebro, aquí en Tarragona. Muy bien, gracias. De nada. Jaume és? Tía. ¿Has apuntado, has mirado? Sí, sí, 1 hora. Kylie, va. 1 hora, 21 minuts, 32 segons. Sí, joder. Vaya. Bueno,